Mireu. M'acabo d'assabentar d'això d'en Pitu. I uf. És que no s'ho mereixia acabar així. Us juro que jo no he tingut res a veure. Això per començar. Encara no em faig a la idea. Sé que és molt oportunista fer un vídeo plorant a càmera. Ho ha fet 300 youtubers abans que jo. Però és que ho havia de fer. En Pitu és un bon amic. Bueno, és, era un bon amic. Era un gran amic. Què dic, un gran amic? El millor. És que no ho entenc. Sempre hem tingut els nostres més i menys. L'he criticat moltíssim. Sobretot quan es va passar a Xboxer de manera oficial. I va abandonar la crítica constructiva interna des de Nintendo Hype. Però vinga, siguem sincers. Qui es creu que jo pugui cuinar uns panellets? La Simer no ho ha entès bé. Jo passava per allà, vaig veure aquella safata de panellets i vaig fer un comentari potser desafortunat, però és un comentari normal. Vaig dir que la meva parella i el Neo cuinen millors panellets. Si és que tothom sap que jo no cuino una merda. I mai m'aproparia a una safata de panellets. No m'agraden els panellets. I a més, el pique aquest que teníem amb en Pitu era un pique que era fals. Real us ho dic. Inventat. Era per fer conya. Sabeu qui té tots els números per ser l'assassina? La puta unicorn. Sí. No me'n fio gens d'aquesta. Però gens. Ni un pèl. I per diversos motius. Heu vist algun dels seus vídeos? És una hater professional. Ella... No és com jo. Ella ho fa amb mala llet i odi. Jo faig hate del bo, per fer la conya, per riure una mica... Però ella no, ella critica coses sèries. Ella, a més, criticava molt el Pitu. De fet, al Pitu se li podien criticar moltes coses, sobretot per com parlava el català. Però l'he vist escridassar-lo mil vegades. I fins i tot, una vegada, en privat, em va confessar de que li venien ganes de... Ja sabeu, eh? A mi, em quadra. Que precisament... a més, diré que aquell dia estava per allà. Jo no vull acusar ningú. Deduïu-ho vosaltres mateixos. No tinc res més a dir. Aquesta notícia m'ha deixat molt fos. Subscriviu-vos al meu canal. I ens veiem a la pròxima.